La Diputació de Barcelona dona suport als 311 municipis de la demarcació de Barcelona. Què tal, amics? Benvinguts a una nova edició de La Vida és Taronja, la que segurament serà la penúltima abans de les festes nadalenques. Avui tenim un grup molt especial que ens acompanya gràcies a una tertúlia que tenim organitzada per en Sergi Pérez. El nostre filòsof ens ha portat uns convidats que són tot un luxe i que ara mateix els presentem. Jo, per si de cas, com sempre en aquestes tertúlies ja vinc amb la llibreteta perquè segurament hi haurà moltes coses que m'hauré d'apuntar. M'agradaria donar la benvinguda en primer lloc a una dona que ens ha vingut molt corporativa. Ella venia a La Vida és Taronja. I tant que sí. I ha vingut de color taronja o carbassa, perquè hi ha gent que diu que el color taronja en realitat en el català no existeix, però nosaltres el vam adoptar. Pues sí. Tot es pot adoptar. Gràcies per ser aquí Encantada. a l'Assumpció Salat, que és psicòloga del Centre Àgape de Barcelona. Serà un plaer escoltar el que tingui a dir-nos respecte al tema d'avui, que ara presentarem. Al seu costat i també força corporatiu, també tirem a taronja. Ricard Rotllant, gràcies per ser aquí. Hola, gràcies. No teníem el plaer de conèixer-nos, però transmet una pau increïble. Bé. Espero que serà durant tota la tertúlia, que la podrem sentir, que bona falta ens fa. Molt, és per sempre. Molt bé. No es deixa mai. En Ricard és mestre de meditació budista i també és professor, mestre de ioga, no? Sí. Molt bé, doncs a veure des d'aquestes perspectives què podem dir del tema que avui abordarem, d'acord? D'acord. Doncs també tenim amb nosaltres l'Eva Martínez. Què tal, Eva? Com va tot? Bon dia, què tal? Molt bé. S'acosten unes dates complicades, en parlàvem abans de començar la tertúlia, i del tema que parlarem, està bé parlar-ne, perquè segurament en sortiran moltes, i a veure com les entomem. Ara després descobriran per què ho diem això. L'Eva Martínez és mestra i terapeuta, a més està a l'associació ARAE, que ja un dia que ens va acompanyar ens va explicar una mica en què consistia. Gràcies per ser aquí, Un gust. Sergi, com tu fas per estar sempre tan ben rodejat, tu? Oh, escolta, és el que deies tu, és un lujo, això. Però molt bé. Fantàstic, home. Molt, de veritat. Avui també la cosa promet. Sí, promet. Tu estàs aquí perquè estàs, però Perquè m'hi voleu, a més perquè en Sergi és filòsof, és professor de meditació, juga a escacs, ho fa molt bé. No. Aficionadillo. Tot i que diu que el seu objectiu és guanyar a un altre tertulià que tenim a Canal Taronja, que és en Guillem. Només jugo a sac per guanyar Mangallifa. Que quedi clar. Molt bé, doncs li direm, al filòsof. Correcte, Molt bé, de filòsof a filòsof va això, Molt bé. Gràcies per ser aquí i per fer possible una vegada més una tertúlia com aquesta, perquè segur que promet. Vas voler triar un tema que pot aixecar una mica ampolletes amb segons qui, perquè vols parlar de la crítica. Bueno, aprofitant que ara venen festes nadalenques i que ens reunim tota la família, no? I aprofitem per l'esport nacional practicar el que és la crítica. Hi ha gent que diu que l'esport nacional és el futbol, jo penso que és la crítica. És la crítica, segur. Jo penso que és un bon tema per enfocar, a veure què tenim a dir. Molt bé. Estaria bé, com sempre fem, una mica situar-nos i definir cadascú de nosaltres què entenem per una crítica, perquè és un mot al que d'entrada li associem una connotació força negativa sempre, com dèiem de les adversitats o d'altres temes que hem tractat. No? Crítica sempre ho entenem com negatiu. I potser ara descobrirem, a partir dels nostres tertulians, que igual no ho és tant. No sé qui prefereix començar amb la seva versió del que és una crítica. Bueno, decideixo. Vale, crítica jo diria que és una manera que la tenim molt incorporada a la nostra societat i en la nostra cultura, i si jo parlant amb un llenguatge una mica més enfocat al desenvolupament i a tornar-nos una miqueta més savis i ser millors del que som, jo diria que la crítica és una manera de parlar o d'actuar que és pròpia de la reactivitat o de l'ego. És a dir, així ja per començar, si nosaltres anem aprenent a desenvolupar d'altres més valors interns o d'altres actituds cap a la vida i cap a les persones, diríem més basats en el respecte, la crítica la deixaríem de costat. I en lloc de parlar de crítica, parlaríem de valors, i anirem entrant i ho anirem explicant, i parlaríem d'avaluació i de respecte. Llavors, dins d'aquesta avaluació ja ho anirem matitzant, però canviaríem la paraula. Així per entrar jo diria la crítica és una manera de fer pròpia de la reactivitat o de l'ego. Molt bé. Qui continua? Sí?
Sí. Val, jo estic d'acord amb això que planteja l'Assumpció, el fet que la crítica pot ser, depèn de com la vivim, com una resposta reactiva, no? De l'ego o d'algun altre lloc, vull dir que hi ha un component emocional també important, no? I jo diria, però la crítica no té per què ser sempre una cosa negativa, sinó que et pot assenyalar també possibilitats de creixement, no? I en aquest sentit diria que l'educació pot fer alguna cosa molt important per això, no? Nosaltres no estic segura si des de l'escola ensenyem als nens a ser crítics amb la societat que tenim, que té moltes coses a millorar, i tots nosaltres ens hem empassat moltes coses amb les quals caldria ser molt més crític del que ho som, no? O fer una crítica en el sentit d'ocupar-nos, de responsabilitzar-nos, no? Perquè fem una crítica en la qual jo et comento una cosa que no m'agrada, però em quedo aquí, no? Sovint em quedo aquí, no traspasso això, no transcendeixo, no? I llavors diria, la crítica ens pot permetre créixer, no? Trencar velles creences, trencar vells esquemes. La cosa és com l'entomem també, no? I quins són els aspectes emocionals, no? O sigui, què tenim a darrere de la crítica, no? Quan el Sergi em planteja una cosa que no li agrada meva, a què em ressona a mi això, no? Qui hi ha a la meva història, algú que un dia em va dir això teu no m'agrada, no? Què em toca a mi, no? Aquesta crítica. I diria que això és molt important també, no? Molt bé. Sí, podríem dir que des del punt de vista del budisme podríem veure que la crítica és una part analítica, no? Que nosaltres tenim, amb la que podem d'alguna manera adquirir més saviesa o tenir més saviesa, perquè de fet no totes les coses te les has de prendre tal com et arriben, sinó has de fer tot un procés, com deia el Buda. Has de fer servir les teves tres savieses, la d'aprendre i escoltar, la d'analitzar i reflexionar, i la de meditar, no? I la crítica entraria en la de reflexionar i analitzar, perquè estàs analitzant tot i evidentment no et quedes amb tot, perquè veus que no totes les coses les veus de forma directa tal com són, sinó que a vegades t'arriben d'una forma diferent, i llavors la crítica forma part d'aquest anàlisi, d'aquesta reflexió sobre les coses. Llavors és bo tenir aquest aspecte, diguem-ne, aquesta capacitat de veure més enllà de les coses que tal com ens aparenten, aquestes aparences que tenim, i profunditzar en elles i evidentment no quedar-te amb tot. Llavors aquesta crítica és aquesta revisió, per dir-ho així, de tots aquests esdeveniments que a primer cop d'ull semblen que ens hem de quedar amb ells, però que d'alguna manera hi ha més profunditat amb ells i ens dona més saviesa, és a dir, adquirir més saviesa. La crítica ens ajuda a tenir més saviesa. Bàsicament estic molt d'acord amb tot el que heu dit. Per afegir alguna cosa, és maco a vegades veure una mica l'origen de les paraules, no? L'etimologia de les paraules ens aboca molta llum a vegades sobre el significat original, no? I la paraula crítica significa etimològicament passar pel sedàs. És a dir, separar l'essencial de lo superficial, el gra de la palla. I bàsicament jo penso que en aquest sentit, el que passa que com deia l'Assumpció, no? És a dir, com que podríem dir que en aquest món qui domina és l'ego, ha tendit més la crítica a una mena de reactivitat, no? I a una mena d'automatisme que fem tots, que per sistema acabem criticant de manera no constructiva o analítica, que podem extreure una comprensió de tot plegat, sinó més aviat per destruir l'altre. Vale? Però realment l'origen jo penso que és molt maco, no? I és una mica aquesta idea de la crítica com una oportunitat per anar a millorar plegats. I en aquest sentit, pràcticament jo penso que ens trobem davant de tres tipus de crítica. Un seria potser la crítica, anem a dir-ne constructiva, que és aquesta que està feta de bona fe, en la qual jo aporto una informació que des del meu punt de vista penso que podria millorar les coses per tots plegats. Una altra potser seria l'autocrítica, que penso que és un camí sense final que un pot fer sobre si mateix, en el sentit de no donar per sentat que el meu punt de vista és el bo i autèntic i el verdader, sinó que puc obrir-me en noves mirades per tal d'enriquir-me i evolucionar. I la tercera, potser la més practicada, que és la crítica més destructiva, que és la que es fa de mala fe, per no tant anar a aportar alguna cosa de valor, sinó més aviat per anar a destruir l'altre, perquè aquí el jo, l'ego, en treu beneficis. Tot s'ha de dir. Sí, amb això de la crítica constructiva ja estaríem parlant del que estem comentant aquí, no? Seria com analitzar, avaluar el que està fent l'altre. L'únic que passa és que en el component de la crítica sempre hem de vigilar la càrrega emocional que hi posem a darrere. És a dir, per mi aquest és un tema clau. És a dir, quan parlem de crítica, normalment ho associem amb que hi ha o un malestar, no? cap al que fa l'altre, i per això ho critico, o un dret que jo crec que tinc a criticar la manera de fer o de pensar de l'altre, que també ens hauríem de plantejar això.
I llavors aquí hauríem de ser molt prudents, perquè una de les característiques que té el ser humà des d'aquest ego que estem parlant és la susceptibilitat. Llavors, les crítiques constructives, que a vegades poden ser demanades o a vegades poden ser buscades, l'intel·ligent seria fer-les de manera que no fereixin aquesta susceptibilitat de l'altre. És a dir, no és el mateix dir-li a una persona no estic d'acord amb tu, o això que tu estàs dient està equivocat, a dir-li a aquella persona entenc el teu punt de vista i què et sembla si a més d'això que estàs tu dient hi afegim això, sé que estàs fent el millor que pots des del teu coneixement i des del teu saber, estem aprenent, podem millorar. Quan nosaltres parlem d'aquesta manera, sí que estem fent una crítica constructiva, però jo li canviaria la paraula, diríem, estem avaluant, estem ajudant, estem analitzant, i estem ajudant a que l'altre se senti bé i jo també em senti bé. Jo diria, per això canviaria la paraula crítica i diria anàlisi o avaluació, no? Perquè una anàlisi o una avaluació sempre porta aquest component de que respecto l'altre, l'altre se sent bé amb allò que jo li estic dient i em respecto a mi, amb aquests exemples que he posat, no? És que a mi, que soc la mortal que no hi entenc com vosaltres, la qüestió que m'ha vingut al cap, que no se sentia definir crítica, és que en general la societat, tots, la crítica és una eina, perquè està clar que és una eina que tenim, no? Però que la fem servir fatal, tu. Sí o no? La fem servir fatal, la crítica. És el que deia ella, les coses dites d'una manera o dites d'una altra, ostres, com canvien. Com canvien. I en general no estem preparats per entomar les crítiques, estareu d'acord. Jo les entomo fatal, ho reconec. No, perquè tenim molta confusió en la nostra ment i llavors moltes emocions pertorbadores, sobretot que són causa de la confusió. I les nostres accions sempre estan basades en mirar cap a l'ego, com deia molt bé ella, no? I des d'aquesta confusió, que normalment diríem ignorància també, no tendim a ser empatis amb els altres, a comportar-nos d'una forma harmònica per generar més harmonia, per estar millor, no? Sinó que tendim més a protegir, a valorar molt aquest ego i d'alguna manera la crítica ens serveix per això, és com una mena de cuirassa o més que un estri, seria una espasa, no? O alguna cosa per ferir l'altre, no? Perquè sempre veiem que si alguna cosa fa l'altre i que ens vulnera d'alguna manera aquest ego que estem generant constantment, que és una construcció de la nostra ment, no existeix enlloc, el que fem és confondre'ns encara vegada més i volem que l'altre no ens vulneri, volem que nosaltres sobresortir sobre els altres. Llavors és una eina d'atac, no? I d'aquesta manera la fem servir de forma destructiva. Però també té la vessant, com deia molt bé el Sergi, que és de l'autocrítica, que és constructiva, perquè llavors si tu tens una manera de no des del punt de vista dels mortals, com tu dius, sinó tocant de pes a terra normalment, no? Diguem-ne, doncs hi ha una forma d'autoavaluació, autocrítica, que és molt positiva en el sentit de qüestionar-se tot allò que estàs veient negativament dels altres, potser que seria una qüestió de crítica. Llavors d'aquesta manera el que fas és qüestionar-te si realment tu estàs veient les coses adequadament o tens la visió adequada de les coses com per qüestionar els altres o criticar-los. Llavors aquesta autocrítica és molt positiva perquè et fa créixer, et porta a un camí de desenvolupament important i interessant, no? I normalment les persones de carrer, de peu, normals, ho tenim, O sigui, tenim allò que diem abans de dormir, deixa'm que em consulti una miqueta amb el coixí, no? Que m'ho repensi una miqueta a veure què passa. I a vegades actuem de forma descontrolada i ho fem sense voler, però després ens qüestionem el que hem fet i després demanem perdó. Moltes vegades, sovint passa això. Sort n'hi ha que les reaccions no són les mateixes en fred que en calent. Exacte. Sort n'hi ha. El món, si no, però ja... quan portes un procés, una miqueta de meditació, dus a terme una tècnica que t'ajuda en aquest sentit, ets molt més curós, perquè tens molt més present l'altre que no tu mateix. És a dir, aquest ego es va afeblint, es va difuminant, es va esvaint una miqueta,
i tens més present a l'altre que no passa a tu mateix. Llavors sempre mires, com deia molt bé ella, ser respectuós amb l'altre, no? En el sentit de que el que fa potser està bé però tu ho pots veure malament, llavors qüestiona'm per què ho veus malament, no? No perquè ell ho està fent malament o l'altre ho està fent malament, sinó per què tu ho veus malament, quina visió tens del per què aquella persona per tu et sembla que les coses l'està fent malament. Possiblement per ells són extraordinàriament ben fetes, no? No tens per què vulnerar la seva confiança amb el que fa i el que pensa també, no? Has de ser molt respectuós. Això és una miqueta el que nosaltres diem en el budisme és l'ètica, l'ètica de tenir sempre present la forma de pensar dels altres, la forma de sentir i com d'alguna manera estan desenvolupant les seves vides, no? Això és una mica el concepte ètic. Jo diria també el fil... tu has comentat alguna cosa sobre l'empatia i això, i tots dos heu comentat com que és molt important també tenir en compte l'altre, no? El respecte, sí. Sí, el respecte per l'altre, però jo diria hi ha una cosa abans que això, que és el respecte per tu mateix i l'autoempatia amb tu mateix també. Però el respecte a l'altre ve del respecte a tu mateix. Exacte, tu no pots respectar l'altre. No pots tenir respecte a l'altre si no respectes a tu mateix. I aquest és el primer pas, comprendre la teva història, comprendre que cap de nosaltres, dels que estem aquí, hem estat educats en fer crítiques constructives, no en sabem gaire, no tenim estratègies, no tenim maneres de comunicar, les estem aprenent ara tot just, no? Ni tampoc en rebre-les, les crítiques, vull dir que hem estat molt educats amb l'obediència i amb el no qüestionar, no? I encara hi ha reminiscències d'això a l'educació, no? El millor, en teoria, és controlar, és que tothom faci el mateix, és no criticar, no qüestionar, la informació ve encara molt donada i no es qüestiona ni es posa en dubte, no? Vull que encara estem molt amb això, no? Fixa't que aquí podríem dir que la crítica i el sotmetiment a vegades són fills d'una mateixa arrel, de la por, de la inseguretat. És a dir, la por i la inseguretat es pot manifestar a través d'un atac, i aquí ens podria sortir la crítica, com la por i la inseguretat es pot manifestar per l'altra polaritat, que seria el sotmetiment, el callar i no m'atreveixo a dir res, perquè tinc por. Llavors, esclar, estem seguint estant en aquests nivells baixos de reactivitat, amb els que, com tu molt bé dius, la Eva està comentant, no estem educats ni ens han ensenyat. I al final, el que és la crítica aquesta més de tipus més destructiu, al final ve ser una estratègia pura i dura del jo, de l'ego, no? I ja sigui atacant a l'altre, perquè quan jo et critico, indirectament m'estic autoalabant. Perquè jo sóc el crític, llavors dono per suposat que jo no tinc això que jo et critico. Llavors jo estic baixant la imatge davant dels demés, perquè tu, al baixar, la meva imatge destaca. O de defensa. A vegades quan ens sentim atacats, si jo critico a tu, estic desviant l'atenció de l'altre cap a tu i ja no apunta el crític, no? No, la culpa és d'aquell, no? Fixa't, ara has dit la paraula clau, darrere la crítica està la culpa, és una altra paraula que també havia de sortir. Per això dic que és una paraula que estaria bé que l'analitzéssim bé, i a vegades les paraules ajuden molt a estructurar el pensament. Llavors, jo invitaria que en lloc de parlar de crítica, que podem seguir-ne parlant, la paraula no canvia el fet o la realitat, però que busquéssim aquesta paraula de la errada, l'avaluació, l'autoavaluació, l'autoanàlisi, l'anàlisi o l'avaluació de l'altre, perquè aquestes paraules ens ajuden a anar cap a una actitud on no s'inclogui aquest concepte de culpa. I de fet, jo penso que aquesta mirada que dius tu, Assumpció, aquesta avaluació, penso que és un fruit que ja anirà creixent mica en mica, fruit d'una evolució a la que entenc que estem anant com a societat, i espero i desitjo. Penso que al nivell evolutiu que estem ara, el més freqüent i lògic, i també és qüestió de comprendre-ho i inclús acceptar-ho, des d'una mirada de comprensió, és la crítica més d'aquesta, més d'anar a matxacar l'altre. Això és despotricar, no és criticar. Perquè bàsicament per aquesta avaluació o aquesta crítica més que vol aportar alguna cosa de valor, fa falta una cosa que és bàsica, que és l'humilitat. I clar, el jo d'humilitat no en sap, en tot cas sap de falsa humilitat, però d'humilitat autèntica que et permet entomar una crítica que et vol ajudar, en definitiva, una anàlisi que et vol ajudar, fa falta renunciar al jo, a desprotegir-me, a acceptar la meva fragilitat de que no sé tot i acceptar una nova mirada que em pugui portar alguna cosa. Jo té tendència a fer una estructura de defensa, no? Per tal de que no em facis trontollar, perquè quan tu m'estàs dient una cosa que jo no estic d'acord, em fas trontollar l'estructura del jo és defensa, no? Llavors la tendència és a criticar l'altre, no? I també fa falta, per fer aquesta avaluació, humilitat per part de qui emet aquesta avaluació, no? Perquè és un acte de renunciar al meu jo, al meu interès particular, i anar a esforçar-me en veure com podem entre tots avançar plegats, no? Per tant,
abans no, d'alguna manera, aquest procés evolutiu al qual estem anant, espero i desitjo, no ens hagi portat aquestes cotes d'humilitat suficients, la que tendirà més a ser més freqüent serà l'altra, no? Però vaja, és bo, jo penso que parlem d'aquestes coses per adonar-nos, perquè tot primer pas és adonar-nos de les coses. No? Si jo comprenc què és la crítica que ara abunda i la veig en mi, és un primer pas, no?, per transcendir-ho en algun moment. I jo diria, Sergi, també, qui pot viure desenganxat de l'ego? Jo no he conegut ningú que visqui sense ego, no? I som humans, tenim ego i fem les coses de manera reactiva i ens equivoquem, tot i així podem ser responsables d'això, no? Vull dir que observar-se i dir, mira, ara el que m'està passant és que tinc ganes de criticar això, observar-ho és diferent i em sembla com assequible, però pretendre viure sense ego i viure com per sobre del bé i del mal és com, ostres, és un objectiu molt difícil, no?, pels humans, pels mortals, no? Jo diria que... Impossible. Això dels portals veig que Però no impossible. No impossible, però... N'hi ha exemples que ho han aconseguit. Sí, però... Tenim filòsofs, tenim persones que han destacat dins del món i han demostrat que és possible viure des de la saviesa i no des de l'egoisme o de l'egocentrisme. Sí, però no vol dir que això estigui desenganxat de l'ego. Vull dir que l'ego el tindrem, no? Vull dir que no dic que ell actuï sempre. No dic que l'ego sigui el que mani i el que decideixi. És anul·lable, és un concepte a la ment. És a dir, no hi ha res... L'ego no és una cosa que tingui existència pròpia per si mateixa. No, és una estructura que... No existeix. És un concepte generat de la nostra ment. Igual que l'hem fet, el podem desfer. I al moment que desapareix. És que mira, deixes de fer-lo, és a dir, igual que el comences a fer en un moment o un altre, potser no en la nit dels temps, per dir-ho així, no sabem quan, hem començat a crear aquest ego, potser des de molt petit ja hem començat a fer-ho, però arriba un moment que te n'adones, dius, a veure, què estic fent, què estic creant? És que això no em porta a res positiu, no em porta a la saviesa, no em porta a la transcendència, al benestar propi dels altres, no col·laboro tampoc mai des d'aquesta posició centrada, egocèntrica, no col·laboro mai amb el benestar dels altres. Què estic fent? Llavors aquest qüestionament et porta a desfer allò que t'has fet. T'has construït com una mena de reixa al voltant en el que ningú pot entrar i que tu pots treure les mans per donar bufetades, no? Però dius, espera un moment, si jo el que vull és donar abraçada, llavors comença a treure les reixes igual que l'has construït. L'ego és això, és un constructe, no res que tingui existència pròpia. Si el valorem des de l'existència pròpia li tindrem por i no el desfarem mai, perquè llavors ens farà dubtar si realment l'hem de desfer, què fem l'ego, perquè si té existència pròpia no podrem fer res. És com integrar-ho, per mi la idea és... No podrà desaparèixer mai. No, jo no crec que pugui desaparèixer, francament. Jo et dic que he conegut gent que ha fet camins molt importants en aquests camins i no he vist ningú que visqui sense ego. He vist gent que el té molt interioritzat i que se'l coneix molt bé i no el deixa actuar, no? Però gent que visqui... Però és que esclar, és que també hauríem de definir què és l'ego. És que estem aquí ara fent una gran dissertació sobre què és l'ego. Per dir-ho d'una manera senzilla, l'ego és la por. La por que hi ha en el ser humà es manifesta i s'expressa a través de l'ego. I la por va acompanyada de la ignorància, si ho diguéssim en llenguatge també més orientalista, de la ignorància de que no entenem la vida, no entenem el que ens passa, no entenem per què hi ha persones que s'enfaden amb nosaltres, no entenem per què tenim una certa malaltia, no entenem per què després de treballar tant i esforçar-nos tant no podem aconseguir aquell lloc de treball o aquella persona o aquella parella o aquell càrrec que nosaltres voldríem. És a dir, a vegades veiem que a la vida passen coses que ens esforcem molt i no les entenem. Llavors tot això genera por. Ja ho sentim des de petits. Des de petits forma part de l'instint també aquesta por. I aquesta por a través de la cultura i a través de l'educació i li anem posant com deia molt bé el Ricard, com reixes, l'anem alimentant, l'anem creixent. Però l'ego neix de la por. Què volem a través del creixement personal i de la saviesa? Volem donar eines per veure la vida d'una altra manera i per anar esveint aquesta por. Quan el ser humà va esveint aquesta por, arriba a l'autoestima, arriba a l'estimació. Per tant, diríem que el camí evolutiu del ser humà, per explicar-ho d'una manera ràpida, seria anar de la por a l'amor. Clar, quan jo vaig fent aquest camí, aquest procés, a on vaig deixant les meves pors, el meu ego no desapareix del tot, però es va fent cada cop més petit, va sorgint més la humilitat, va sorgint més l'actitud d'autoestima, va sorgint més les capacitats d'avaluar, va sorgint més les capacitats de comprendre, i tot això va fent que el meu ego es vagi disminuint. Llavors jo construeixo una nova personalitat, que ja no està basada en la por, sinó que està basada en la comprensió de la vida i, per tant,
amb l'amor. Sí, sí. De fet, hi ha moltes mirades, moltes maneres d'enfocar-ho, que totes van a parar al mateix lloc, ho penso, i és el que deia ell, segur que al final tots estaríem d'acord, és depèn de què entenem per ego. Una mirada que a mi m'agrada molt és la del personatge, ego personatge, és a dir, hem construït un personatge amb el que ens identifiquem, no? I el que diu el Ricard, això és una construcció mental, no és real, és el que jo crec que sóc, val? I amb el que m'identifico. Clar, si jo estic identificat amb una imatge de mi, jo sóc allò, no sóc res més, però en la mesura en què una persona comença a fer, diguem, un treball interior, comença a anar cap endintre, i comença a descobrir què és realment, aquest personatge que s'havia creat es desmunta sol. És que no cal ni anar-lo a desmuntar, el personatge es desmunta sol en la mesura en què tu descobreixes qui ets. Vale? Jo penso que és per aquí, no? I llavors, evidentment, que canvies de personalitat o el personatge es desmunta i tu, d'alguna manera, mors. És a dir, mors en lo vell, no? Mors en els teus anhels d'abans, els teus desitjos d'abans, les teves ocupacions d'abans, i reneixes a uns nous anhels, una nova manera d'entendre la vida, una nova manera de tractar els demés. És a dir, jo realment penso un procés de metamorfosi important, no? Per mi això és morir en l'ego, no? I penso que això és un camí de vida. No és un camí que un pot fer fent un taller o fent un cap de setmana, no? Sinó que és un camí de vida que com diu el budisme, bueno, potser tindrem moltes de vides, no? Sí. Perquè una vida no sé si n'hi ha prou, no? Però potser no seria el tema aquest, Però vull dir que és un procés que jo penso que m'ocupa la vida. Jo almenys, si em fixo en la meva experiència de vida i em miro com fa 20 anys que vaig començar a fer aquest procés i miro com era fa 20 anys, aquest tio s'ha mort. Gràcies a Déu. Gràcies a Déu, perquè era un toston de tio. I espero i desitjo que d'aquí 20 anys aquest d'avui també s'hagi mort. Perquè és aquesta idea de procés de metamorfosi constant, no? Jo això és una mica el que entenc com a mort de l'ego, o eliminació de l'ego. O com els clàssics en deien l'alquímia, no? L'alquímia, on es dona un canvi. Transformar el plom en or, un canvi a la personalitat. També hem de tenir en compte un aspecte, perquè el tenim molt demonitzat, l'ego. Sí, correcte. I no és tan negatiu, perquè és un constructe, com deia, és una construcció de la nostra ment que des de la confusió es genera aquesta ment dual, o sigui, aquesta ment dual que pensa jo i l'altre, llavors aquí comença, és el sorgiment de la construcció del jo, no? I d'aquesta manera és relacional, o sigui, té una funció purament relacional, però no demonitzable. Totalment. Però és confosa perquè no és real, no és autèntica. O sigui, quan ens esforcem a generar més saviesa, veiem que aquesta dualitat no existeix. Correcte. Llavors allò és quan desapareix. Però és purament relacional, no és demonitzable, en absolut. No, i a més és molt necessari per la supervivència, vull dir, aquesta estructura la vam construir fa anys, aquesta és la paraula, en un moment que ens va fer molta falta, per sobreviure, per sentir-nos reconeguts, per sentir-nos estimats, i és útil. Que l'ego és necessari, és a dir, l'ego és necessari fins l'ego és necessari fins que deixa de ser necessari. Però no podem accelerar els processos. És a dir, a cada persona li hem de donar temps, de la mateixa manera que ens hem de donar temps a nosaltres. Per això no podem demonitzar l'ego i per això no podem ser crítics, tornant al tema de la crítica. Quan veiem una persona que actua des d'aquestes actituds de por reactives, no podem criticar-la. Si hem de ser respectuosos, hem de dir, aquesta persona, al igual que jo, està en un camí de vida i en un camí d'aprenentatge. I en aquest camí d'aprenentatge està cometent errors, s'està equivocant, ara m'està cridant, ara m'està insultant, ara què tinc que fer jo? Criticar-lo perquè m'està criticant o perquè m'està insultant o perquè m'està agredint verbalment? No, és el millor que sap fer des d'aquest ego que té, que és necessari pel seu aprenentatge. Ell comet errades igualment que les cometo jo. He d'aprendre a respectar aquest ego de l'altre i en el meu camí de treball d'aquest ego, del meu propi ego, està també a que quan surt l'ego de l'altre i em fa aquesta crítica o em fa aquest insult o em fa aquest crit, jo aquí he de fer l'aprenentatge de no ofendre'm. De no ofendre'm i de no prendre-m'ho malament. Perquè quan faig aquesta aprenentatge... També de dir, fins aquí, això no ho vull. No, però aquí en el budisme tenim un aspecte que és molt interessant, que és l'amor i la compassió. És a dir, des del punt de vista que nosaltres tenim aquella capacitat de veure una errada, el que sigui, no? O que la persona està actuant malament, o que està fent coses que li portaran més tard o més d'hora uns resultats negatius o de sofriment, per dir-ho així, entra en funció la compassió. La compassió és voler fer tots els possibles perquè aquella persona arribi al punt que entengui que realment està actuant d'una forma negativa, és a dir, sense la crítica, no és una crítica, és senzillament compassió. És a dir, des de l'amor penses, tant de bo que aquesta persona pugui adonar-se que no està actuant d'una forma adequada i està fent-se mal a ell mateix i als altres, llavors que pugui canviar, no? I la compassió és això, tant de bo pugui aquesta persona alliberar-se completament d'aquesta activitat que l'està perjudicant a ell i als altres. Llavors, no entres a la crítica,
no entres a valorar, tampoc no valores, senzillament saps que l'acció causa i efecte, que és el karma, no? És a dir, una persona que comet un error des de la visió dual de jo i l'altre i actua vulnerant els drets o trenca l'ètica, que és cuidar dels altres, no? D'alguna manera, doncs, a partir d'aquí, des de l'amor i la compassió, el que estàs fent és que aquella persona li dones la seva oportunitat, com la tens tu mateix, o la tenim tots els éssers, de millorar. Estàs donant l'oportunitat i tu estàs col·laborant, perquè des que tu no comences a crear una batalla entre tu i l'altre, o entre tu i els altres, no estàs batallant amb els altres, estàs afavorint el procés de millora i de canvi dels altres. També, Ricard, jo he vist molta gent enganxada a l'ego en aquest personatge, com deies tu, eh? Sí. Quan jo ajudo molt als altres, jo també em poso per sobre, és una manera com de posar-se per sobre. I també hi ha molt ego aquí. Però estem parlant des de la humilitat. Des d'una cosa autèntica és diferent, des d'una postura més autèntica. Des de la saviesa, he dit, com he dit abans, si tu tens aquella visió de més comprensió de les coses, de més saviesa, per dir-ho així, evidentment, tu penses en l'amor i compassió, perquè amor i compassió és saviesa, i saviesa és amor i compassió, no estan deslligades una a l'altra. I en aquest sentit actues de forma ètica, respectant, valorant els altres pel que són de debò, per la seva natura essencial, que té un potencial de saviesa i amor i compassió igual, i no des de la crítica egoista, des d'aquest tancament en aquesta reixa que dèiem abans, sinó abraçant a tots els éssers, perquè som tots iguals, o sigui, no hi ha cap diferència. I això és molt interessant quan un comença un procés d'autoconeixement, que es dona compte precisament d'això, és a dir, que entre l'altre i jo no hi ha diferència. És a dir, la crítica neix bàsicament perquè jo em penso que tu ets diferent de mi, o que jo faig les coses millors que tu, i o que sigui. també, sí. Exacte. Llavors, quan jo me n'adono de que dins meu tinc, bàsicament en essència, la mateixa programació psicològica, digue-li ego, que tu, és quan deixo de criticar, no? Quan jo me n'adono que dins meu hi ha una màquina que fa cafès i que només sap fer cafès, perquè la meva programació psicològica està preparada per reaccionar, per tant no li demani segons què, i jo me n'adono que quan a mi em demanen un cafè, jo dono un cafè, i si em demanen una Fanta, jo no puc donar una Fanta, he de donar un cafè perquè la meva màquina només em permet fer cafès, me n'adono que l'altre té una màquina de fer cafès també dins seu. Llavors ja no vaig exigir a l'altre que em doni una mirinda, gran beguda, per cert, Sabor a tope! o una Coca-Cola. Entenc que aquella persona em pot donar un cafè i prou, no? Un exemple molt simple d'entendre. Quan jo descobreixo dins meu, per exemple, que totes les meves manifestacions de violència a darrere tenen la por, i això ho veig en mi i ho comprenc, és quan automàticament deixo de criticar la violència en els altres. Perquè ja no veig ogros o rambos que volen ferir, volen matxacar, veig nens espantats, com he vist el meu nen espantat dins meu. Llavors, aquest procés de comprensió profunda d'un mateix fa que s'eliminin barreres entre tu i l'altre. Ja no et veus com una cosa separada, veus com una cosa germans, tu, i llavors és quan pot aparèixer aquesta compassió. Sense haver vist aquesta cosa que t'uneix en l'altre, sense poder reconèixer el dolor de l'altre, que és el teu propi dolor, és impossible. Identificar-te. Jo dic reconèixer. Bueno, perquè identificat és com si tu t'identifiques amb l'altre, però jo entenc que la compassió apareix quan tu et mantens en aquest amor i des d'aquí, sense caure la identificació en el dolor i patir com ell, des d'aquest amor, aquesta zona interna, tu pots reconèixer el dolor dels altres. Això per mi és empatia, és compassió, no? Però si jo no he fet un procés interior, és impossible, no? Llavors la crítica apareix i és el pa de cada dia. Però tots tenim un procés interior, no hi ha ningú que no... Jo crec que sí. Jo crec que sí. És molt difícil que des que hem nascut no ens hem trobat amb moltes i moltes circumstàncies que ens han fet canviar moltes coses. O no hem tingut moments aquells d'inspiració profunda en què diem ho veig totalment diferent, vaig a fer un canvi perquè he valorat que hi ha coses que valen la pena i altres que no valen la pena, que les deixaré de fer, no? O sigui, sempre hem tingut moments d'aquests. És molt difícil. No hem de pensar que la gent ha d'anar a un curs, no, evidentment. O abraçar una religió, el que sigui, no? Sinó que tothom té el seu procés. O sigui, això és una cosa molt natural, que és intrínseca a l'ésser. Totalment d'acord. I a més penso que el fet que haguem reforçat tant el jo, a fi de comptes, juga a favor del nostre procés interior de creixement. Clar, com més sofriment, més vols ser feliç. Exacte, perquè al final més tastes la teva insubstancialitat. Llavors, com més tastes el no-res, fruit d'aquest allunyament de la teva essència, més necessitat interna profunda tens d'abraçar una altra vegada
això que anheles, que és abraçar-te a tu, en definitiva. Sí, exacte, perquè aquests moments de reconeixement de la teva essència vols viure-la en plenitud i dius, a veure, què faig que no em porta a la plenitud? I llavors és quan busques processos. Ara bé, tornant una mica amb aquesta personalitat que ens porta la crítica, a criticar-nos a nosaltres i a criticar els altres, Que hi és. Que hi és. Ara estem Que hi és, ara perquè hem anat molt aquí, però tornem aquí, som Sí. humans i aquesta crítica hi és. Hi ha una característica també que porta molt a la crítica i que va de la mà de la crítica i que és també un tret de l'ego, que és la tossudesa, la tossuderia. És a dir, si hi ha alguna que li costa a l'ego fer, és canviar. És canviar, és a dir, jo sóc així, jo aquesta frase l'he sentit moltes vegades donant cursos i segur que l'hem sentit moltíssims de nosaltres quan parles amb les persones, és que és el meu caràcter, és que és la meva manera de ser, i quan intentes fer una avaluació, ja no he dit crítica, una avaluació o un comentari sobre el comportament, és que jo sóc així, és que jo tota la vida he sigut Això així. si no et responen encara una frase pitjor, la típica d'ara, no? Algú havia de dir! Aquí hi ha militars, Algú havia de dir! Ja està, patam! Llavors, fruit d'aquesta por, la por amb nosaltres ens porta a que la vida sigui moltes vegades això, tossuts, que ens costa canviar, que pensem que ja ho fem bé, que és la nostra manera de fer. A més, des d'aquesta personalitat egoica busquem molt el justificar-nos i dir, mira, perquè mira el que està passant, mira el que ha fet l'altre, mira què tal. Llavors, clar, aquesta tossuderia també porta a que moltes vegades les persones s'acomodin o s'arrepengin. I quan cometen una errada, en lloc de fer aquesta actitud d'autocrítica, d'autoavaluació o d'autovaloració, Que no de fustigació. que no de culpa, a l'hora de fer aquesta revisió d'observar-se a si mateix, autoanalitzar-se, per anar les paraules que han sortit aquí, autoavaluant-se i tal, doncs per aquesta tossuderia o per aquest ego, aquesta autoavaluació no l'acabem de fer del tot i encara el que és pitjor, busquem a d'altres que ens treguin les castanyes del foc. És a dir, quan em comés l'errada, és quan llavors, és que jo no em pensava, jo no sabia, jo creia, perquè és que clar, i mira que potser l'altre t'havia anat advisant i t'havia anat donant pautes, però tu des d'aquest ego tossut no fas cas d'això i llavors busques a que i sigui un altre el que et tregui les castanyes del foc. El papa o la mama. El papa o la mama. I aquí, exacte, el papa o la mama, o a vegades la parella, que sí, a vegades la parella, a vegades, jo què sé, a vegades el cap, a la feina. Però la parella o el cap o el que sigui són el papa i la mama també. També, en un altre entorn, és allò de que la mestra és la mama a l'escola. I quan fem quan veiem un ego que actua d'aquesta manera, llavors nosaltres ens surt una mica l'actitud de criticar-ho, de dir ara ets tu el que t'has d'espavilar i tal, i aquí hem de vigilar també a que no ens surti tampoc l'actitud de salvar-lo o rescatar-lo, entenent malament la idea que molt bé ha explicat el Ricard de la compassió. És a dir, aquí és quan tenim els cables creuats i no ho veiem clar. És a dir, la persona s'ha equivocat, nosaltres l'havíem advertit, li havíem donat pautes i davant de la seva errada som nosaltres els que anem allà darrere a recollir-lo i assumir les conseqüències de la seva errada. I aquí és quan apliquem una compassió mal entesa. Aquí no ens estem entenent. Aquí és quan anem de perdonavides. I no! De perdonavides no. Sí, de perdonavides. No, però és que a vegades acabem pagant els plats trencats, és a dir, jo què sé, jo volia, tant si com no, jo què sé, anar-me'n a aquella festa i veure amb els meus amics i tal, i quan sóc a l'hospital, llavors és la mama o el papa el que ve a darrere meu i em treu de l'hospital, o pitjor, si he anat a la garjola, és a dir, és quan llavors jo pago els plats trencats de l'altre amb una compassió mal entesa. Que també és ego, també és com que té més ego, exacte, que té més ego. Per això jo posaria una altra qualitat d'aquest amor que nosaltres anem desenvolupant, o d'aquesta saviesa que anem desenvolupant, que és la qualitat de la fermesa. La qualitat de la fermesa és aquella qualitat on tu, més que no posar límits, diríem que és quan tu no assumeixes les conseqüències de l'errada de l'altre. Quan tu ets capaç de dir-li, et dono tota la llibertat del món, fes el que tu creguis que hagis de fer. Jo t'he advertit, jo t'he donat aquestes pautes, no des de la crítica, sinó des de la meva visió, t'he donat aquestes pautes, tu fes. Però des d'aquesta llibertat
si tu t'equivoques perquè no segueixes aquestes pautes que jo t'he marcat, tinguis molt clar que assumiràs tu les conseqüències. No jo papa, no jo mama, no jo germana, no jo marit. I això és la fermesa. I això costa. Això costa perquè l'ego, a la vegada que és tossut, és també moltes vegades massa empàtic, sensiblero, patidor, saps? Pateix quan veu el patiment dels altres. Clar, l'altre s'ha equivocat, l'altre des d'aquesta equivocació està assumint unes conseqüències. Llavors això em fa tan mal veure'l patir que ja surto jo a darrere com a mama i com a papa a recollir-li els plats trencats o rescatar-lo. Això no és amor, això és debilitat, això és sensibleria. Això és ser tou. El que passa és que també això socialment és com molt ben vist. Ahí tenim el problema. Està molt premiat el fet de ser solidari des d'aquest lloc, d'ajudar molt a l'altre. Està normalitzat. Està normalitzat. Sí. És a dir, estem en un nivell evolutiu, a nivell d'ego, on aquesta part de solidaritat la tenim mal entesa. I tant. Quan anem a rescatar l'altre i no permetre que sigui l'altre el que assumeixi les conseqüències de les seves errades, que nosaltres ja havíem avisat o ja havíem advertit, que no li diem crítica, sinó que jo t'ho havia comentat. Que a més és fantàstic que s'equivoqui l'altre. Clar, Per ell. per ell. Perquè avui en dia tenim també molt demonitzat l'error. I tant. Jo penso que l'error és magnífic. Això també té a veure amb la crítica. Quan jo m'equivoco, veig l'efecte que genero i m'adono que no és el que jo volia. Llavors dic, calla, anant per aquí obtinc això, no m'interessa, llavors jo aprenc i puc evolucionar perquè puc canviar la meva manera de fer. Però és cert, perquè al final penso que sobretot això es veu amb els fills, que són papes i mames, ho veiem amb els fills, que voldríem que el nostre fill passés per la vida d'una manera de bombolla, que no toqués res, i li estaríem prenent l'oportunitat d'aprendre, perquè al final els fills els vivim com una extensió del jo, bàsicament, és a dir, és el nostre jo igualment, en forma de fill o de filla, i això es veu molt clar, es veu inclús a nivell de parc, quan tu estàs allà pendent sempre que el nano no caigui, vigila, no, deixa que el nano es foti una nata, que ningú li prengui la pala. No li robem al nen l'oportunitat de fotre's una nata caient del tobogan, que és quan aprendrà que fent segons què es fum una nata, i això que sembla una cosa tonta, que vas als parcs i al·lucines de les vegades que sents vigila, ho seguim fent de grans. És aquest proteccionisme, l'ego proteccionista. No cal, deixem que s'equivoquin. Deixa que s'equivoquin, que en visqui les conseqüències. Sempre hi ha la part pedagògica, que també és important, és a dir, per exemple, Buda va ser un gran pedagog, en aquest sentit va ensenyar a fer les coses el millor possible, tenint en compte molts factors. I la pedagogia és bona, és a dir, tampoc deixes que es clavi una nata, o sigui, digue-li, si fas això segurament cauràs i et faràs mal. Llavors dona-li l'oportunitat de que reflexioni, que analitzi, que es miri les possibilitats que té, de les moltes, les que ell hi pensa i les que li diuen. Si creu en la persona, si té la capacitat d'entendre que l'altra persona pot ser fefaent o no, en aquest sentit, un pare, en el sentit proteccionista, moltes vegades tindrà raó. No diu les coses perquè sí. Però el nen no ho comprendrà fins que no ho visqui. Exacte, és a dir, tu li pots dir, mira, no fiquis la mà a l'estufa que et cremaràs, i dirà, i per què no? A veure, llavors la posarà, i en aquell moment dirà sí, llavors tindrà la raó, potser la segona vegada no ho farà, i confiarà en el consell, no? Però també és això, o sigui, s'ha de ser pedagog, no s'ha de ser negligent en aquest sentit. I jo penso que el coneixement i la pedagogia és la informació que a ell li permetrà adonar-se i reconèixer més fàcil quan ha fet una cosa que no ha generat l'efecte que volia. Dir, calla, és el que deia el papa, doncs és això. Et dona una visió que potser no tenies i que potser no acceptis la primera, potser la segona o la tercera o la quarta. No, a vegades o la quinta o la sisena, per lo que dèiem de la tossuderia. Com que tenim aquesta part, aquest ego... Experimentar-ho. L'experiència és la que serveix, és a dir, tot és empíric, tot ha de ser empíric, si no és empíric no serveix de res. Per mi és això també. És una cosa molt externa, que de tu no et toca de res i dius, bueno, i què, no? I que les experiències dels nostres fills o dels nostres alumnes són diferents a les nostres, no? Nosaltres és com que volem portar-los per un camí que nosaltres coneixem, sabem que funciona i que va bé, no? I moltes vegades els orientem cap aquí, però ells tenen altres camins de vida, no? I que els caminin ens fa sentir insegurs, no? Però és veritat que s'aprèn... I jo afegiria... No, que s'aprèn en base a experiències pròpies. Jo aprenc sobre l'error
quan el pare o la mare m'han ensenyat coses sobre l'error, no perquè un altre diu que l'error és bo. Si jo he viscut en pròpia carn que l'error és molt dolent i se m'ha penalitzat molt per equivocar-me, per molt que vingui un i em digui en paraules no passa res per equivocar-te, a mi em passaran coses, no? Perquè també hi ha un problema, penso, que jo l'afegiria, que és que per qüestions, no sé, històriques, educacionals, de la pròpia humanitat, no ho sé, està molt ben entesa la crítica dels pares als fills, però no viceversa. És una qüestió que no sé per què és com tabú. Els pares, en general, no reaccionem bé davant les crítiques dels fills, per molt constructives que siguin. Entenem que nosaltres podem criticar el que vulguem dels fills, però fixeu-vos, el camí és al revés, és difícil. No eduquem els fills perquè ells siguin crítics amb nosaltres. Amb la societat sí, i per actuar com una arma de repetició, perquè el que et digui això, tu pam, sí. És una arma. Però no els eduquem al procés a la inversa, a que ells ens puguin dir coses que no té per què ser una crítica. Pot ser una qüestió que millori la relació que tenim entre nosaltres. No estem preparats per les crítiques. Per tant, no estem educant, estem adoctrinant. Exacte. Sí, jo ho veig així. Perquè educar és dogmatitzant. Educar és ensenyar. Sí, m'equivoco, però jo reconec que... No però és una qüestió merament social, Si ens fixem, és com un posicionament de pare a fill. I és totalment social. Exacte, com jo estic a dalt i tu baix, això no és així. No hi ha una relació amorosa o comprensiva o compassiva amb el fill, sinó és una relació social en què el pare té raó sempre damunt el fill. I el fill no tindrà raó encara que la tingui. I tornem a estar una altra vegada amb aquest ego. Amb aquest ego que es creu prepotent, que es creu que ja en sap, que no té aquesta humilitat de la que parlàvem. Jo tinc l'experiència, tu no la tens. És una societat patriarcal, no? I la tenim incorporada i la reproduïm. I un problema, per mi, terrible de tot això, que és que l'educador, quan acaba ficant-se al pedestal i creient-se que és el que ho fa perfecte, s'acaba exercint una pressió sobre si mateix bestial. Hi ha molts educadors que tenen molta pressió perquè han de fer les coses perfectes, no? I quan veuen que les coses no les fan com ells pensen que han de ser perfectes, llavors es flagel·len, no? I no hi ha aquesta flexibilitat, primer amb un mateix, amb el propi educador. Autoempatia, no? Clar, autoempatia, diu, soc un educador novell, és a dir, soc una persona humana en un procés de creixement, per tant no soc enlloc, per tant soc feble, soc fràgil, soc humà, puc equivocar-me, no? Això faria que l'educació no fos tant un procés de jo t'educo des de la perfecció, sinó, nen, evolucionem plegats. Jo educant-te i aprenent de tu, i tu sent educat per mi i aprenent de mi. Que fixa que aquí també la idea de la perfecció també ens tornaria a tocar un altre cop amb l'ego, perquè és a dir, quan jo vull ser perfecte o quan jo vull que les coses surtin perfectes, no estic fluint amb la vida, estic caient en una autoexigència. Una cosa és que jo vulgui treballar per fer-ho cada vegada millor i amb més qualitat, però la perfecció, al igual que la tossuderia, al igual que la falta d'humilitat, al igual que l'arrogància, al igual que la falta de fermesa, són totes qualitats de l'ego a superar. I la pedagogia és això, és donar una tècnica i mostrar que tu també l'estàs posant en pràctica. Primer mostrar... Ensenyar la tècnica, tu la coneixes, però des del punt de vista de que tu també l'estàs aplicant. Aquí està. Això és pedagogia pura. Però ens hem de donar temps per equivocar-nos, ens hem de donar temps, i aquí és on ens hem de respectar per equivocar-nos nosaltres per les equivocacions dels altres. Per això la crítica hauria de ser sempre respectuosa i a la vegada d'avaluar el conducte de l'altre, però tenint en compte aquest aspecte que he comentat. A vegades nosaltres mirarem de fer crítiques respectuoses, però no sempre els altres ens les faran a nosaltres. I aquí és on tenim el nostre repte i el nostre treball. I a part de que no ens l'esperan moltes vegades, els altres també miraran d'escaquejar-se, el que he dit, perquè nosaltres assumim les conseqüències de les seves errades. I aquí és on també està el nostre treball. I jo diria que adonar-te'n d'això és fer aquesta autocrítica i és anar debilitant aquests trets de l'ego que t'ajudaran a anar a convertir-te en una persona més sàvia. Digues. No, perquè la crítica, encara que sigui molt constructiva, la persona que la rep no sempre la pot acceptar i en aquest moment l'ego et genera molt orgull. Sí, llavors ahir... es torna més batallador encara. El que genera és una resposta automàtica. Batalla més. Tu més! Sí. Sí o no? Tu més o al contrari, sí, que malament ho he fet, com em mereixo un càstig, també és ego, això. Però el llenguatge és tan important, la manera de dir-ho, La manera de dir-ho. És que jo m'he apuntat això, perquè estem als últims 5 minuts, la importància que ha donat l'assumpció del llenguatge. El problema és que jo m'he apuntat 2 frases que he pensat, si et dóna temps ho diràs, és que, clar, tothom no està al mateix nivell o no està visquent al mateix moment que tu i la mateixa situació, no? Llavors, trobar aquest punt on el llenguatge sigui el mateix, on podem parlar, és molt difícil.
Ah, és no, molt no, clar, difícil. el llenguatge de l'altre moltes vegades no serà respectuós, això ho hem I d'entendre. clar, Això són les persones que estan escoltant aquesta tertúlia o que estan compromeses amb el seu creixement personal o amb la seva millora, és els que fan l'esforç de cuidar Clar. aquell llenguatge. Ara, aquí, s'ha de fer un esforç. És un esforç de cuidar aquell llenguatge, però és un esforç que fas tu perquè és que fer aquest esforç et porta a unes molt bones conseqüències a la teva vida. És a dir, si tu vas criticant, saps aquella persona que va dient per la vida jo no em callo res, jo al papa, al bibi i dic tot el que hagi de dir. Per què serà que no tinc amics? Home, per què serà que no tinc amics? Clar que sí, perquè vas per la vida amb aquesta actitud de sent molt sincer i dient les coses tal qual les penses i no cuidant gens aquest llenguatge ni sent respectuós amb els altres. En canvi, si tu aprens a no fer crítiques, i no ser respectuós, a fer aquestes avaluacions i tal, els resultats en les relacions humanes són meravellosos. Només fa falta que ho comprovis. Només fa falta que ho comprovis. Però és clar, llavors també tens el treball de que quan els altres no són curosos amb tu, doncs de fer un treball de no ofendre't, de callar, de no pagar amb la mateixa moneda, ell t'ha insultat, ell t'ha criticat, tu no paguis amb la mateixa moneda, això és un treball, és un treball. I de fet, I quan aquí veus fa falta un tots esforç. els teus mecanismes de crítica automàtiques i els veus en tu, també els veus en els altres i els comprens, i ja no és allò de tu m'estàs criticant, no? Jo també ho faig, no? Sí. Per tant, ja, escolta, estem al mateix sac, tots en definitiva, no? I al final és això, no? Jo penso que l'única crítica que ens hauria d'ocupar és aquesta, l'avaluació, no? Perquè les altres, els que van a destruir, si estiguéssim amb una capacitat d'acceptar i de comprendre l'altre, ens entraríem per aquí i sortiríem per allà, no? Sí, tampoc és el cas, no? És el que dius tu, no? L'ego té un instinct de supervivència, llavors el jo vol sobreviure, no? Llavors, clar, quan algú m'està fent trontollar les meves creences, sistema de creences, opinions, clar, jo em sento insegur, indefens, la por genera ira, violència i genera crítica, a fi de comptes, no? Però al final, si visquéssim en un món on ens comprenguéssim els uns als altres, estaríem encantats de la vida que algú ens avalués i ens digués, home, això penso que podries mirar de fer així, que potser millorarien tots. Ostres, gràcies! Ja no ho sento massa, això, eh? No, estem aprenent. Què dius, home, què dius? Però el que és molt, Molt ràpid, estem fora de temps, el que estem és molt volant, sa també, el que és molt sa també és riure's d'un mateix. Home. Sí, l'humor. Quan Sí, sí, penses, tant. quan penses què criticaries a l'altre i dius, però què estàs Si pensant? ho faig tot jo, ja. Te'n rius de tu mateix un munt i també te'n rius dels altres quan et critiquen, és a dir, no és allò que et generi una agressivitat o un reaccionar, sinó dius, mare meva, El sentit si estem de l'humor. igual al mateix joc, vull dir, no sé qui critiques, no? I a vegades dic alguna És cosa, molt sa, i que fa riure's uns d'un segons jo mateix. mateixa penso el que dic, toma ja! No tenim més temps, sent fantàstic Bueno, això, moltes De veritat que gràcies. moltes gràcies per Passat aquesta ràpid. classe magistral. Gràcies. Deixem d'una vegada per totes aquesta frase que ens inculquen des de petits, que la millor defensa és un bon atac, és una xorrada. i tant. L'esparraquem. Això, el futbol sí. I dediquem-nos a això que dèiem, no? I tant. Sí, convé valorar, però sobretot estimar-nos i intentar ser una mica millors cada dia, no? Sí, En definitiva. sí. Sí? Això ho diu el Ahí Dalai estem. Lama. Això ho diu, no? Doncs Diu, li farem cas. L'ésser humà pot viure sense religió, però no pot viure sense estimar-se. Això és veritat. No sé si millors o pitjors, però més propers al que som de veritat. Molt bé, segur que això ens portarà cap endins i es reflectirà en fora. És Voilà, molt probable. voilà. Moltes gràcies a tots quatre. Gràcies, gràcies. Ens veurem després de que comenci l'any nou, el 2017, que esperem que tornem-hi. comenci amb Sant molt bon tornem-hi. peu. Adéu-siau, amics, ens veiem a la propera edició de La vida és taronja. Adéu-siau. La Diputació de Barcelona dona suport als 311 municipis de la demarcació de Barcelona.